La possessió de llicències d'armes curtes a l'estat espanyol ha crescut en un 53%. A la vegada, l'extrema dreta fonamenta part de les seves guerres culturals d'odi en la generalització de la compra d'armes, calcant els discursos de l'extrema dreta als Estats Units. Avui parlem de les armes de foc a l'estat espanyol en un minut. L'any 2021 es van autoritzar unes 3.750 llicències d'armes a particulars, enfront de les 2.452 que es van atorgar l'any 2020. Aquest increment és una senyal de l'impacte que està tenint la normalització del discurs a favor de la tinença i de l'ús d'armes de foc en legítima defensa. El que vol el nou feixisme no és que la gent es pugui defensar, sinó que regni la llei de la selva. El que té al cap l'extrema dreta és el model dels Estats Units. I com s'ha demostrat, més armes no vol dir més seguretat. Al contrari, vol dir més inseguretat i més por. Vol dir tema per la teva vida cada vegada que surts al carrer o vas a l'escola. Vol dir que qualsevol dia un neonazi pot posar-se a disparar migrants i ser absolt perquè el jutge fatxa de torn consideri que era legítima defensa.